L'Escola Rocaprevera és una escola amb més de 125 anys d'història que ha format part durant aquests anys del paisatge social i educatiu del nostre poble. La nostra és una escola concertada, laica, inclusiva i catalana, i és de les famílies, que en som els titulars i que tenim l'educació dels nostres fills i filles en el centre absolut del nostre interès. Les nostres instal·lacions respiren història i ens doten d'una personalitat que ens faci singulars, tant en els nostres tallers, en les nostres aules espaioses i lluminoses, com en els nostres espais oberts, un per cada etapa, verds i acollidors. Al costat dels nostres més de 125 anys d'història, els mestres desenvolupen una educació des de la innovació pedagògica i des del compromís amb els nostres fills i filles. Hem volgut ser protagonistes de la innovació que ha recorregut la pedagogia del nostre país, des de l'adopció pionera de l'ús de tecnologies a les aules, al debat i reflexió i a l'educació competencial en llengua i matemàtiques, tot passant per un suport emocional i tutorial als alumnes. Les famílies del Rocaprevera hem descobert que la robòtica és més que robots. Amb ella es treballa la planificació, el disseny, la programació, el treball en equip, la investigació i la comunicació. També hem descobert que el PACBAL és una tècnica d'aprenentatge de la lectoescriptura molt eficaç, que les Snappets són unes tauletes electròniques amb un programa que ajuda a desenvolupar les capacitats de càlcul i llengua de forma personalitzada, que un Chromebook és un portàtil que serà una eina de treball a casa i a l'aula des de finals de primària i per a tota l'ESO, que amb el batxillerat dual et pots treure el batxillerat americà alhora que fas una immersió en l'anglès des de casa, que amb els ukeleles es facilita un millor treball en grup alhora que creix la capacitat de creativitat artística musical, que els ambients ajuden els més menuts a descobrir experimentant i compartint el camí amb tots els amics als cursos d'infantil, que amb el Body Action fas exercici físic alhora que aprens anglès i que la Fundació Tram situa la nostra escola en espais de col·laboració amb bona part de les escoles innovadores del país. La nostra escola fomenta la creativitat i el sentit crític, el treball en equip i l'exploració, obtenir sòlides competències bàsiques lingüístiques i matemàtiques i el treball amb llengües com l'anglès, el francès i, si es vol, també l'alemany, a més del català i el castellà. I en moments complicats com els de la pandèmia de la Covid i el confinament, hem sentit l'escola i els mestres sempre a prop nostre, tant de les famílies com dels alumnes. Quan ha calgut, des d'una pantalla el Rocaprevera sempre ha estat present, i no d'una forma freda. I quan hi ha hagut mascaretes entremig, els somriures s'han escapat en les mirades. El nostre lema és il·lusió per aprendre, i tots aprenem al llarg dels cursos, els mestres, les famílies i les nostres filles i fills. Som orgullosament una escola petita d'una sola línia que facilita la proximitat de l'escola i els docents amb l'alumnat i les famílies. Al Rocaprevera, tothom té nom i cognoms, des dels 2 fins als 16 anys. Som una escola de les famílies i som la família de l'escola. Vols ser família Rocaprevera?